La presentació d'en Sebastià. Espero que tots els que estàveu aquí hagueu anat almenys una vegada a l'Hospitalet d'ell, i si no hi heu anat, espero que vos entrin ganes i d'aquesta manera hi aneu. Amb aquest currículum que ha llegit en Sebastià, pareix que dirigeix moltes coses, però aquesta direcció és perquè no hi ha altra gent que ho pugui fer, eh? És a dir, que si no, probablement delegaria en temes de direcció. En el cas de l'Hospitalet és un projecte que codirigeix juntament amb en Damià Ramis, que és arqueòleg també, i és un projecte d'un equip. És a dir, jo estic aquí donant la cara i explicant, avui fent aquesta xerrada, però realment hi ha un equip de gent de darrere, que són arqueòlegs, restauradors, paleontòlegs, palinòlegs, antropòlegs, bé, ja vos explicaré què és tot això. I bé, quan estava preparant aquesta comunicació, aquest cap de setmana, pensava que realment una conferència sobre l'Hospitalet no n'havíem fet cap mai a Manacor, és a dir, hem fet peces del mes, hem fet visites guiades en el jaciment, però no hem fet una explicació de quina ha estat l'evolució d'aquest jaciment. L'hem fet fora de Manacor, tant de la península com a altres països, però no ho havíem fet aquí. I bé, estic molt contenta que Saura Cultural m'hagi demanat també aquesta xerrada. I també perquè te dones compte un poc de tota la feina que hi ha darrere. Si mentre vaig contant coses utilitz qualque paraula tècnica que no enteneu o qualque cosa que voleu demanar, podeu xerrar, podeu aixecar la mà lliurement i m'ho demaneu. Bé, per la gent que no us conegui, l'Hospitalet Vell és un jaciment que està anigent cap a Caldes de Mallorca, que té unes 2 hectàrees de superfície, està dins d'una parcel·la que la meitat és privada i la meitat és pública, i aquí baix podeu veure la planimetria que va fer en Rosselló Bordó i en el seu moment, quan ho va excavar, en els anys 80, i que és la planimetria que nosaltres vam utilitzar com a punt de partida del projecte. Sí, aquesta és la planimetria actual que tenim, on ja sabeu, com a part de les navetes que havia excavat en Rosselló Bordó i la naveta 1 i 2, també tenim la naveta 3 i 4, que hem fet feina aquests anys, i després tenim aquest recinte rectangular i aquest talerot. Jo sempre dic que a la gent que visita l'Hospitalet Vell, quan fan visites guiades, que l'Hospitalet Vell és l'únic jaciment de tota Mallorca que quan et visites te'n vas amb una idea de tot el que és tota la prehistòria de Mallorca. Per què? Perquè és l'únic jaciment on hi ha navetes, on hi ha talaiots i on hi ha habitacions del talaiot i final quasi del moment de la conquesta romana. És a dir, tenim tot aquest continu que és molt important a l'hora de veure un poc el que ha estat l'evolució prehistòrica de Mallorca. I no ho dic per dir, ho dic perquè és així, és a dir, que altres jaciments no ho tenen, tenen altres coses, però això ho tenim nosaltres, i mos ho hem de creure. Aquesta és una imatge aèria, i el que vos deia, que podem veure a l'Hospitalet Vell. Podem veure aquest recinte rectangular, que se va també excavar en els anys 80, després vos explicaré alguna cosa sobre ell. La gent, quan arribava a l'Hospitalet, pensava que això era una muralla, perquè és un mur tan ben fet, amb unes peces tan ben esquadrades, que quan estava tot cobert de vegetació, s'interpretava com una muralla de tancament despoblat. Hi ha el talaiot, que aquest talaiot, ara pareix que mos tiraran floretes, però també és un talaiot únic, perquè és un talaiot quadrat, no té portal d'entrada, a sobre té aquest sostre de pedres, d'aquestes lloses de pedres que podeu veure aquí, en aquesta banda d'aquí, i que aquest sostre aguantava encara un primer pis. És a dir, aquest sostre tapa a la coberta de la planta, no va bé. Ah, sí, també, aquí ho podeu veure. És a dir, cobreix la planta baixa, però encara damunt hi havia un altre pis. L'habitual és que els sostres d'estalaiot siguin un sostre de troncs. I en aquest cas tenim que aquesta planta baixa se va cobrir amb aquest gran bloc monolític. Per altra banda tenim un conjunt de navetes. Una, la banda de dalt es va anar excavant els anys 80 i la banda
de bases amb els que van nosaltres. Perquè vos situeu una miqueta, per la gent que no estigui familiaritzada amb prehistòria, quan xerrant de navetes, estem xerrant de l'edat del bronze. I estem xerrant d'un període que comprem més o menys entre 1700 abans de Crist, i la darrera naveta sembla que se deixen de construir en 1200. Com ja veurem, el fet que se deixin de construir no vol dir que se segueixin utilitzant. Perquè aquí a l'Hospitalet han trobat una de les navetes que té una ocupació fins a 900 abans de Crist. En el mateix temps que ja s'està construint l'Estaleot, perquè l'Estaleot se construeixen entre 1000 i 1800 abans de Crist. És a dir, hi ha un moment de solapament de dues tradicions culturals. Que dues tradicions culturals no vol dir dues cultures diferents ni dues comunitats diferents, sinó que són dues tradicions culturals que tenen una concepció i una idea de l'arquitectura i probablement de les creences pues, una mica diferents, però no té per què ser una població que ve de fora. Bé, una breu història d'aquest jaciment. Les primeres notícies ja són de l'any 1891, que és Joan Amés Cervera, en el seu diari d'excavació, que són uns diaris que s'han conservat, diu que visita l'Hospitalet Vell acompanyat del propietari de la possessió. L'any 1928, dos seminaristes, que són en Joan Pasqual i en Guillem Pasqual i en Guillem Nadal, fan un quadernet, perquè quan acabaven en el seminari feien com una espècie de concurs i ells van presentar aquest treball que era sobre monumentos prehistòricos existents en Manacor. En aquest treball hi ha fotografies de l'Hospitalet Vell d'aquell moment i fa una descripció dels diferents talaiots que hi ha dins el poblat. I almenys en descriu quatre, avui en dia en coneixem dos. Hem de dir que en Guillem Pasqual i en Guillem Nadal li devem la troballa del primer nom o del primer manacorí que coneixem diguem d'una manera científica perquè és la làpida que tenim aquí a la sala romana que varen trobar no a l'Hospitalet sinó en el poblat d'Esboc i que xerra d'un nen que se va morir als 4 anys i que és Nal Fimeres. El nom era Altimedes. Ara això és un incís, però és d'aquest Guillem Pasqual. Després també hi ha viatgeres angleses que venen a visitar Mallorca a principis de segle i fan un diari del seu viatge, no? I descriuen l'Hospitalet i sobretot destaquen l'importància de la seva muralla, perquè clar, tot estava ple de vegetació i el que vos he dit en el recinte rectangular també se veien aquelles pedres i pareixia que realment era una muralla. Cap a l'any 1942 tenim la primera planta de reconstrucció d'un talaiot i ja en els anys 80, en els anys 70, el Rosselló Bordó, que era sentit director del Museu de Mallorca, ell fa el primer aixecament d'aquest talaiot. I entre els anys 73 i 83 és quan ell fa les campanyes d'excavació a l'Hospitalet. Després de l'any 83 el poblat queda més o menys abandonat, fins que l'any 2002 tornen a començar la excavació. Dir-vos que el projecte de l'Hospitalet és un projecte que tenia un punt de partida que eren diferents eixos, no? És a dir, nosaltres dins del museu volíem fer feina, jaciments que ja estiguessin excavats, perquè en certa manera així mos estalviaven la feina d'excavació i ja posàvem en valor unes estructures que eren prou monumentals per ser visitades. Teníem jaciments de titularitat municipal que complien aquestes condicions, a part eren jaciments que hi podies arribar en cotxe, és a dir, que no donaven problema per ser visita, i tenien això, restes arquitectòniques bastant monumentals, i dins la consciència col·lectiva un poc del manacorís tenien una certa importància, perquè molta gent del Manacor coneix el talaiot quadrat de l'Hospitalet, o coneix el jaciment de Sant Paretó, no? Per aquesta connotació del cristianisme, per exemple, que són dos projectes que duim a terme. Quan varen començar, un poc els objectius era consolidar i restaurar les estructures que s'havien excavat durant el segle XX, que se poguessin veure bé,
excavar també els exteriors, perquè sempre excavam a dins les cases, però no sabem què passa de fora, no? Que probablement a de fora és on la prehistòria se feia la vida, eh? Nosaltres ara feim la vida dins les cases, però la prehistòria se feia de fora, eh? A on la llet escorxava els animals, a on molien els cereals, a on tiraven els pens, eh? I s'anava acumulant tota aquesta informació que després replegàvem. També volíem fer un projecte que permetés a la gent circular dins el jaciment i difondre aquell jaciment. L'objectiu final era un poc que aquesta sala de prehistòria que tenim aquí en el museu pues, tingués com una extensió dins el territori, no? I per això se fan els projectes d'investigació, perquè el que veiem en el museu no se quedi només en el museu, sinó que ocupi el territori que l'envolta. Varen començar els primers anys amb aquest treball també de consolidació. Aquí podeu veure algunes imatges, simplement consistien en una neteja de terra i vegetació. Després, a partir dels planos, aquí veig la Margalida Monàs, la restauradora, amb un quadern on hi havia les fotografies dels anys 80, i d'aquesta manera podíem veure com estaven caigudes les pedres i les podien tornar a remuntar, tornar a col·locar a damunt dels murs. A la part de baix el que està fent és una consolidació de la cresta dels murs. Què significa això? Això significa que quan un mur ha estat enterrat 2.000, 3.000 anys, quan tu li lleves la terra a banda i banda, tendència a obrir-se. I clar, si no fas qualque cosa amb espai dels anys, pluja, gent que passa per damunt i tot, se va deteriorant. Llavors, el que fèiem inicialment era consolidar aquestes crestes de murs amb morter de calç. Ara actualment ja no ho fèiem així, a vegades les tendències van canviant, la restauració canvia molt, ara ja se fa en sec. És a dir, la mateixa tècnica que empleàvem probablement la gent de la prehistòria, que són de margers, i la construcció de pedra en sec. I una vegada s'havien reposat aquests elements arquitectònics, el que se feia era a l'interior de les estructures s'anivellaven, no? Penseu que no s'escava fins a la roca natural i la roca puja i baixa. Clar, això per la visita no tens ni pràctic ni interessant. I llavors el que fèiem és fer aquest paviment de grava artificial perquè la gent pugui circular bé per damunt. Aquí veus aquest recinte rectangular que ja ha profit un poc per explicar que és aquest espai que sempre ha cridat molta atenció per aquests blocs tan ben teats, que té per la tècnica constructiva, que hi ha investigadors que ho relacionen inclús amb constructors d'època no, o de procedència púnica, és a dir, de la zona de Cartago. Realment, aquest espai el que té és dues habitacions i un pati al mig. I són dues habitacions perquè dins les dues habitacions hi ha llar de foc, hi ha unes columnes que aguanten el sostre, hi ha sitjots o depòsit d'aigua, és a dir, hi ha diferents elements que m'ho donen les pistes que funcionarien com una casa. Tot el que se va trobar de dins indica que se va utilitzar entre el segle IV, III, fins al segle probablement II, I, abans de Crist. El problema de les excavacions dels anys 80 és que no se va publicar més que un quadernet de 12 pàgines de les excavacions que se varen fer i el material important se va restaurar, però la resta encara està bruta en el Museu de Mallorca. I clar, això és un problema perquè no tenim gaire informació ni ens han arribat els quadernets d'excavació d'aquestes campanyes. Això és una altra de les habitacions del recinte rectangular. Aquí a la part de baix podeu veure com a l'entrada el mur havia caigut, se va tornar a remuntar, i van poder fer una datació de carboni 14 d'un os que van trobar de dins, i també ens va donar una datació del segle III abans de Crist, és a dir, que estava en consonància amb aquest material ceràmic que s'havia trobat en els anys 80. Bé, això és l'estalaiot, que l'estalaiot té en el seu voltant tota una sèrie d'habitacions adossades. Aquí podeu veure sempre l'estat abans i després de la intervenció.
I una de les habitacions, sobretot, molt interessant, perquè gràcies a la documentació fotogràfica, en aquest cas, un article que hi havia, se va poder veure com en aquesta habitació, quan se va excavar, se va trobar un pilar. Va? Que ja se descriu que seria un pilar que estaria enmig de l'habitació. Quan nosaltres vam començar la intervenció, hi havia moltes pedres, com podeu veure, però res que mos indicàs que hi havia un pilar. Però gràcies a les fotografies varen trobar que les pedres que estaven xapades a dins l'habitació, que si les recomponien formaven aquest pilar. I varen poder tornar a Montaró. Aquesta habitació és molt curiosa perquè té una ocupació de segle IX abans de Crist. Si aneu a la sala islàmica, veureu les peces que se varen trobar allà en aquesta habitació. És interessant perquè el segle IX és just el moment després de la conquesta islàmica. És a dir, per exemple, aquí a Manacor han trobat, en el sitjot del centre, han trobat ceràmica islàmica, però és el moment de la conquesta catalana. És a dir, que probablement els catalans-aragonès el que fan és que buiden cases de musulmans i tiren la seva ceràmica a dins d'aquest sitjot, no? Dins d'aquest famés. En canvi, aquí és interessant, perquè és el primer moment de la conquesta quan arriben els musulmans aquí, en el segle IX. I és una ocupació esporàdica, que deu haver una família o diverses persones que passen dies allà, se li espanya la ceràmica i allà queda. Però realment l'ocupació d'aquest espai era del segle III, abans de Crist, el seu ús original. Bé, començam un poc a les campanyes que varen fer. La campanya del 2004 ja varen intervenir fent la neteja i restauració de la naveta 1 i 2. I bé, aquí podeu veure una imatge de com estava en el moment de començar. Aniré un poc ràpid perquè si no en les imatges, però bé. Les navetes, per la gent que no ho sàpiga, són les cases de la gent de l'edat del bronze. I tenen aquesta forma que, bé, ara amb així no ho veig gaire, després quan passem ho veureu. Tenen una forma, se diuen navetes, perquè tenen aquesta forma com en nau, com si fos un vaixell a l'enrevés, un barco a l'enrevés. I en aquestes cases hi ha un element que és molt típic o habitual trobar, que són les llars de foc. En Rosselló Bordoy va fer una tipologia d'aquestes foganyes i ells en els anys 80, arran de les excavacions de l'Hospitalet, a Canyamel, bé, a diferents llocs de Mallorca, ja les defineix com un element típic de navetes que diu que són els hogares parrilla. En aquell temps pues, escrivien en castellà i deia els hogares parrilla, no? Que vendria a ser com a llars graella. Perquè com podeu veure tenen aquesta graella, això que veus aquí, graella de pedres, i aquí sempre tenen un tancat que és on se deposita les cendres o els carbons, és a dir, el caliu que s'obre del foc se deposita en aquest calaix. Jo m'ho feia molta gràcia quan llegia aquest article, me'n recordo quan estudiava, perquè el Rosselló Bordó hi diu, i deia, se n'ha batut de l'hospitalet, varen trobar set cendres dins el caixó. I jo pensava, la bellesa que està molt bé, que van a trobar set cendres dins el caixó. Però realment, quan varen excavar se n'ha batut tres, varen trobar set cendres també a dins el caixó de la llar de foc. Després vos en mostraré perquè és una cosa molt curiosa. Bé, això és l'estat d'aquest hogar parrilla o d'aquesta llar de foc quan nosaltres vàrem començar la intervenció, és a dir, que no sabia quasi res, i quan tenien la fotografia de l'excavació dels anys 80, vàrem netejar tot l'espai, vàrem alinear totes les pedres, anar mirant en la fotografia, i això que veus aquí, va, són aquestes tres pedres de la llar de foc. Perquè vos passeu una idea, aquesta estava rompuda en tres trossos. És a dir, que la restauradora, la veritat és que aquí va fer una feina boníssima i va tenir molta paciència, perquè se va entretenir a cercar tot aquest fragment que estaven dispersos per dins la naveta. De fet, damunt la llar de foc havien tirat escombros i estava bastant malmesa. Sempre, o quasi sempre, acompanyat la llar de foc, hi ha una banqueta, que aquí se veu a dalt de tot, una banqueta de pedra.
A nosaltres ens interessava, ja que s'havia excavat en els anys 80, ens interessava saber com estaven construïdes aquestes navetes. I van fer una sèrie de cales, que són com uns forats que feien a dins els nivells arqueològics, per veure com construïa aquesta gent. I bé, ens van trobar, evidentment, no fan fonaments de res, com us podeu imaginar. I el que fan és la roca natural, que és irregular, la anivellen, és a dir, probablement amb un escartre i un martellet van anivellant tots aquests desnivells que hi ha, i quan hi ha cletxes, que fa que baixis terreny, omplen en terra molt depurada, en terra com a casa és com una terra batuda, i van allisant tota la zona quan han de començar a construir. Una vegada que volen començar a construir, comencen a col·locar les lloses, i això ho fan per tota la naveta, l'interior, és a dir, per tot el recorregut del mur. A l'interior de... Van fer també una casa a l'interior del mur. Això és, perquè vos passeu una idea, el parament interior de la naveta, és a dir, el mur interior, i podeu veure que també avall de tot hi ha un anivellament. I interessant, totes aquestes grans pedres sempre estan falcades en pedres petites, és a dir, col·loquen grans lloses però després les falquen en pedres més petitones, no? I així donen estabilitat. Aquí podeu veure aquesta imatge de la naveta, i aquí ens van trobar amb un problema, que era que tenia més o manco tot el perímetre de la naveta, la part exterior que pegava la zona pública estava molt arrasada perquè la màquina cada vegada que conreava s'acostava les pedres i ja s'havia duit quasi tot el... se'n va dur tot el mur exterior, però aquí sí que teníem aquest doble mur, però tota la part de l'absis, és a dir, la part posterior d'aquesta casa no hi era. Llavors aquí ja se mos va crear com una disjuntiva de dir què feim, reconstruïm aquest absis o ho deixam així. Bé, al final, com el darrer, el que ens interessava és que a nivell científic que en aquesta naveta no se li podia treure més suc. Però sí que ens interessava que la gent que anés a veure la naveta sapigués per on s'havia d'entrar i sapigués identificar com era una casa. I llavors, per aquest motiu, vam decidir reconstruir l'absis d'aquesta naveta. Va ser una decisió, la veritat és que bastant difícil en aquell moment, perquè bé, també ens vam assessorar, però en el final vam tenir sort perquè les pedres del mur havien desaparegut, però ens quedaven les falques. El que vos he dit, totes les lloses tenen a davall falques. I aquestes falques ens donaven la pista de per on anava el mur. I d'aquesta manera varen poder reconstruir quan tancava aquest mur i ho varen poder restaurar. L'any 2005 vam excavar tot l'exterior de la naveta, que també, si vos en recordeu, era un dels objectius del projecte. Ens varen anar apareguent estructures, i una de les estructures més interessants va ser tota una banqueta de pedra. Això és el parament exterior, és a dir, el mur exterior de la naveta, i per de fora ens sortia paral·lel en aquest mur una banqueta de pedra. I també varen fer una cata i ens varen trobar el mateix, que hi havia un anivellament de terreny natural, després una mica de terra i després ja, en aquest cas, fan un paviment també, ara veureu, de terra batuda. Si avui aneu a l'Hospitalet i aneu de fora de l'habitació, aquest paviment de terra batuda que tropillava la gent del 1600 abans de Crist és el que vosaltres tropitgeu en aquest sector, no? Perquè està intacte. Només vam fer aquesta petita cata i se conserva molt bé sense restaurar ni res, és a dir que... és aquesta imatge que veus aquí. Fent l'excavació d'aquest sector ens van sortir tota una sèrie de murs, i el més interessant és aquest que veus aquí, perquè això és una altra naveta. És un resta d'una altra naveta que està davall terra, està enterrada, que també està totalment arrasada i només queda la primera filada. Però sabem que n'hi ha una altra.
L'any 2006 van seguir en l'excavació d'aquest sector. Bé, aquí podeu veure aquest paviment de terra batuda que vol dir. I aquí, a la part exterior de l'absis, tornant a tenir el mateix, que s'han perdut les lloses però tenint les falques. I una cosa molt curiosa és que per just arran de la paret ens van sortir unes genques de pedra molt petitones que dèiem això no oxides, però s'assembla com si fossin perquè eren molt petites. Bé, i al final consultant a diferents persones i sobretot qui ens va donar la pista va ser un marger, que són les genques de quan anaven pujant les pedres, clar, ells duien pedres que després havien d'encaixar, la feina d'encaixar la feien pujant aquestes pedres. Pues, quan anaven repicant, probablement amb un escarpre i un martell anaven repicant, aquesta gent que es botaven i és tot el que ens ha sortit arran del mur. És una tonteria, bueno, no és una tonteria, és com aquestes petites coses que te donen pistes de com construïen. No? I bueno, a nosaltres ens va semblar... Entre la naveta i la naveta 2 va aparèixer un gran femer, és a dir, que la gent sortia de la naveta 1 i tirava els pens allà de fora, sense cap tipus de problemes, amb una concentració molt alta de ceràmica. També ja ens apareixien restes, això són pilots d'argila, i aquest pilot d'argila tenen improntes vegetals. I algun d'ells tenen el negatiu de la viga on anaven encabuts. Els sostres de les navetes eren de vigues, ara sabem que eren de vigues d'ullastre, després vos explicaré el per què, i damunt de les vigues d'ullastre hi havia branques i fang. I aquestes improntes vegetals han quedat en aquest fang. També ens van sortir aquest punxó, restes de metal·lúrgia, ens van sortir espàtules, punxons, aquesta peça, aquí podeu veure en detall, que això és la bibliografia arqueològica, aquí falten dos foradats més, se relaciona amb braçalet d'arquer, és a dir, que els arquers ho formaven aquí i d'aquesta manera quan disparaven no se podien fer mal. Avui en dia aquesta hipòtesi està bastant en dubte. També se diu que podien ser aquests cercles concèntrics. Sí? Digues. Aquests cercles concèntrics. Aquests o aquests? Aquests altres. Aquests, és decoració. Decoració. Estaven decorats d'aquesta manera. Mira, aquests d'aquí, que són dels cossos de Can Gaià i de Son Baduí, i un jaciment de Valldemossa, també són ben iguals. I avui en dia se relacionen amb que puguin ser penjolls o que també se podien penjar a la roba. Altres hipòtesis. Bueno, restes de ceràmica, i aquestes són les formes que ens apareixien en aquestes navetes. Això no ho hem trobat aquí. L'únic que va tenir sort a les navetes va ser Rosselló Bordoia dels anys 80, que gràcies a ell tenim aquest tonell, tenim aquestes olles. A vegades dubtes, realment ho va trobar aquí, perquè nosaltres vam excavar l'exterior de la naveta 1, la naveta 3, la naveta 4, i bé, no tenim ni una sola peça que ja hem pogut reconstruir, ja no la peça sencera, el perfil. I ells van trobar, bé, a part d'això, 6 moldos de fundició, aquí a les vitrines tenim 3 dels moldos de fundició, és a dir, que la naveta 1 va ser una meravella i les altres, res de res. Vos he de dir que també aquest tonell és l'únic tonell en totes les Illes Balears sense que hi ha. És a dir, que tenim una peça excepcional, de fet, ara el Museu de Mallorca fa un any que se l'en vol endur, i bé, si mos hem d'encadenar ja vos avisarem, perquè no volen que se l'enduguin, però és una peça, la veritat, que sí, és aquesta peça que està aquí, que és una peça excepcional. Bé, és una peça única. Això és una imatge d'aquest sector exterior de la naveta 1. Aquí se veu molt bé aquest paviment de terra batuda i aquí, que ja no apareix, és a dir, a partir d'aquesta espècie de corredor que hi ha, ja és com si fos fora vila, en pedra irregular, ja és la terra vegetal natural, és a dir, que són dues coses diferents.
estudiant un poc el material que veiem, que els animals que apareixen són els habituals de tota la prehistòria, és a dir, cabra i ovella sempre per damunt de tot, seguit de pau i seguit de porc. No? Hi ha cans, però amb molt baixa proporció, aus, sobretot en aquest moment, després ja veurem com la cosa se diversifica, però sempre aquesta tríada sempre és predominant. Això és la naveta 1, això és la naveta 3 i 4, la proporció és la mateixa, altres jaciments també passa el mateix, Cova del Moro, Canyamel, Figueroa de Sant Real. Bé, aquesta és una imatge durant el procés d'excavació, imatge final. I si ens hem d'imaginar un poc com seria la vida d'aquesta gent, això són uns dibuixos que varen fer per l'exposició d'Entre Illes, i no és un poblat, no representa un poblat d'aquí, representa el poblat de Cala Morella, Menorca, que és un, també un poblat de 13 navetes que està penjant damunt de mar, no? Però que també se'n va més o manco amb aquesta cronologia de l'hospitalet, no? I un poc les feines que se podrien fer en aquest poblat, amb els diferents atuells ceràmics. Bé, navetes 3 i 4. Sabíem que hi havia unes navetes dobles, se diuen navetes dobles o navetes geminades. El que hem vist ara, la naveta 1 i 2 són navetes individuals. La navetes 3 i 4 sabien de la seva existència perquè ja s'intuïa. Sabien que en els anys 80 també havien fet una petita intervenció a l'absi d'aquesta naveta. I bé, nosaltres van començar la feina. Pensant, aquesta és la nostra, en aquestes navetes trobarem també torells i tota aquesta ceràmica sencera. I bé, la veritat és que a nivell ceràmic ha estat molt pobre, però a nivell d'informació arqueològica ha estat molt, molt interessant. Aquesta és una imatge de la naveta 3 en el moment de l'excavació, quan ja havíem llevat vegetació i començàvem a excavar l'enderroc. Aquesta és una imatge aèria on se veu molt bé la taca de cendres que hi ha al voltant de la llar de foc i aquí també tota una taca de cendres. Ens van trobar que la naveta 3 s'havia destruït per un incendi. Probablement quan la naveta ja no estava en ús, perquè el material no... És a dir, no mos surt material sencer, és a dir, si estan vivint allà de dins, hi ha un incendi, lo normal és que tot mos aparegui com vivia aquella gent, i això no passa. Però sí que va ser interessant perquè dins d'aquest incendi ja mos van trobar tot el sostre i totes les parets de les navetes caigudes, i amb aquest sostre venien els troncs carbonitzats, restes dels troncs carbonitzats, restes una altra vegada d'espanc en les impromptes de les vigues, en restes de mobiliari de fang. I aquesta naveta va ser curiosa perquè van trobar una llar de foc, però no al mig, com sol ser el patró habitual, sinó a la banda més allunyada de l'entrada. Aquí podeu veure aquesta imatge de la llar de foc en totes les pedres de la graella, d'aquesta parrilla, cribellades per secció d'espot. Per davall hi havia tota una solera d'argila. Aquí ja veus el cendre, és que això. I aquí una altra graella, que aquesta era la bona, i damunt havíem fet aquesta altra. Interessant d'aquí, que associat a la llar de foc, va aparèixer una banqueta, però de fang, no era de pedra, com a la naveta 1. Una altra cosa interessant va ser que quan varen fer l'anàlisi radiocarbònics ens varen trobar que quan datàvem les datacions del sostre eren més antigues que l'ús d'aquesta naveta. Perquè m'entengueu, a una excavació normal el més antic toc està baix. Ah, que sí? Això m'ho seguiu, igual que sí? És a dir, el més antic quan excavam està baix i mesura que anàvem llevant capes, trobàvem el més modern, que està a dalt de tot. Però aquí teníem una estratigrafia invertida, com si qualcú hagués girat la naveta i tinguéssim això. Bé, això ens va sorprendre, però en el final ja us explicaré per què és així, o per què pensam que és així.
ara quan veieu l'altra naveta. Vale, això és la naveta 3 i ara estem aquí a la naveta 4. Nosaltres sabem que la naveta 4 és més moderna que la naveta 3, perquè la dosa, la ferra. És a dir, la naveta 4, com podeu veure, el que fan és, a partir del mur exterior de la naveta 3, s'enganxen i aprofiten el mur exterior de la naveta 3 per ells fer el mur interior de la seva naveta. Eh? Què va passar en aquesta... És a dir, ja d'entrada sabem que la naveta 4 és més moderna que aquesta. Aquí ens va passar el mateix que l'altra, la naveta 1, que és a dir, que tenim tot el perímetre perdut per les tasques agrícoles. La sorpresa és que quan comencem a excavar, al mig de la naveta ens surt un enterrament. I bé, aquest enterrament, tot un moment van passar que era un mort de la guerra civil, però després ja, quan anàvem excavant i així com estava depositat i amb aquest llit de pedres, vam veure que no podia ser perquè estava ben col·locat. No ho havien tirat, sinó que estava ben col·locat. I després les datacions radiocarbòniques ens van donar aquestes dates, és a dir, que és un mort d'entre l'any 760 i 410 abans de Crist. És un home d'uns 30-35 anys, poc robust, en el qual no és gaire habitual, el normal és que siguin robustos perquè fan molta feina física. Aquest era poc robust i en principi no tenia cap patologia estranya ni havia mort de manera accidental, o, és a dir, que era com una mort natural, per el que ens contaven els ossos. Què passa? Quan ja veureu, aquest enterrament se va fer quan ja les navetes s'havien deixat d'utilitzar. No vos en recordeu que vos he dit que les navetes duren més o menys fins a 900 abans de Crist? És a dir, ja s'havien deixat d'utilitzar. En aquesta naveta mos tornem a trobar una llar de foc, però aquesta llar de foc no té res a veure amb aquests hogares parrilla d'en Rosselló Gordoi, sinó que és una estructura, això sí, també circular, amb una graella de pedres, i després de vora té com un braceret que l'acompanya. També té una banqueta que està associada en aquesta fogant, i aquestes banquetes eren habituals perquè és on devien col·locar les gerres, les olles, i li servien per anar col·locant els aliments o agafant els aliments d'una banda a l'altra. I quan feim la datació ens trobem amb això, és a dir, que tenim que la naveta més antiga aquí ens està donant que és més moderna que la naveta més moderna. És a dir, la naveta 4, que teòricament és la més moderna, sabem que està en ús entre 1600 i 1420. I la naveta 3, que és la més antiga, teòricament, entre, bé, no, teòricament no, entre 1100 i 900. Com explicam això? Bé, explicam això en que la naveta 4 està dins el que és la normalitat, és a dir, que cap a 1200, probablement, és a dir, entre, comença cap al 1600 i cap al 1200, 1300, 1200 s'abandona, o se deixa d'utilitzar. Què passa en aquesta, a la naveta 3? Que en el sostre de la naveta 3 s'està sempre, tots els sostres de navetes, com us podeu imaginar, s'havien de fer reparacions. Cada vegada que plovia, aquests sostres de fang, probablement el fang se n'anava i s'havien d'anar fent manteniment. Que quan fan la reparació d'aquest sostre, agafen material que està pel voltant, i aquest material que agafen del voltant és el que a nosaltres, a les datacions, ens ha donat aquesta datació tan antiga. I la naveta 3 segur que va tenir un ús segur en el 1600. Però què passa? Que grenen, fan net i té una altra utilització entre el 1100 i el 900, el qual també era una cosa molt habitual. Penseu que estem xerrant de cases que s'estan utilitzant durant 600 anys. Durant 600 anys són moltes generacions, normal que grenin, tornen a utilitzar i passi molta gent per allà. Que aquesta és l'explicació que nosaltres vam donar d'aquesta serigrafia invertida. Aquí algunes imatges d'objectes que han aparegut, això vaig més ràpid. Molts van sortir de percussors, afiladors, punxons, botons d'os,
tornar a tenir la fauna igual que la 91. I coses interessants és que els pol·lens que ens surten a dins la 93 ens donen pol·len d'usina, ullastre i pi. I per l'anàlisi dels pol·lens sabem que estem en unes zones obertes de pastura al voltant de les navetes, però on ja hi ha gramínies, és a dir, hi ha conreu de cereals. Aquesta és una cosa que fa 20 anys no se deia perquè no hi havia anàlisi de pol·len. És a dir, el que ens sortien, que era el que se veia, era la fauna, i tothom deia aquesta gent és ramadera. Però ara, en sota anàlisi de pol·len, el que estan veient és que és ramadera, però també és agricultora. És a dir, que ja domina o té tècniques agrícoles. Vale, això són restes de llavors que van sortir la 94 d'ordi i de llentiscle. I respecte a la fusta, interessant és que tant els anàlisis d'aquests troncs carbonitzats com d'altres carbons que han aparegut a les navetes ens diuen que el material que utilitzen per construir és l'ullastre. És a dir, totes les vigues estan fetes d'ullastre. Després, el combustible de la foganya de la 93 és d'ullastre, però en canvi la 94 és de mata. És a dir, que són dos... La persona que ho ha estudiat diu o és una diferent estratègia d'aprovisionament de combustible o són que un grup familiar s'estima més una i l'altre s'estima més l'altre, o que per aquesta diferència cronològica ja hi ha costums diferents. I en la fusta també se veu com aquest paisatge que ens mostren en l'anàlisi de pol·len d'un paisatge forestal per a llac deforestat en zones de pastura també se veu a través de l'anàlisi de la fusta. Bé, aquesta és una imatge de la 93 i 4 i com a conclusions un pot dir que el que vos estàs dient durant tot aquest temps, que les navetes estan en ús del segle XVI fins al segle X, la naveta 1 i 4 s'abandonen en 1200, però la naveta 3 està en ús fins al segle X. Interessant de tot això, la llar de foc, aquestes famoses hogares parrilla d'en Rosselló Bordoi, sabem que no són exclusius de navetes, perquè la naveta 4 també ens surt aquella circular, és a dir, que és diferent, però és que ara la ferradura, que no es posa una naveta, també ens estan sortint aquests hogares parrilla. És a dir, que aquests hogares parrilla, no? Aquestes llars de foc, són propis del bronze, però no són propis de navetes, no? Com s'havia dit. Utilitzen sobretot les vigues d'ullastre, i tot el que ens trobem a les navetes, tant la ceràmica com la metal·lúrgia, ens està indicant que estem davant cases, és a dir, no trobant res diferent del que se pugui trobar en una casa de l'edat del bronze. Bé, ara passam una mica a la part teleòtica, ja aniré com un poc més aviat, més tot un poc massa en aquesta part. Nosaltres vàrem fer els exteriors d'esteleòt, i varen diferenciar tres exteriors. L'exterior 1, que està lluny de vora l'esteleot, i que és com un mur de tancament, que està com envoltant aquest teleot. Un exterior 2, que és totalment buit d'estructures, i un exterior 3, que estava ple d'enderroc. Aquí podeu veure el plano. A l'exterior 1, l'únic que se va fer va ser restaurar el que s'havia excavat en els anys 80, aquí veig la imatge abans i després, la llar de foc que se va trobar en aquest espai. Aquí podeu veure aquest mur de tancament d'esteleòtic, que no és d'època teleòtica, és d'esteleòtic final. Esteleòtic comença en el 900 i més o manco fins al segle VI, fins al 500. I esteleòtic final, considerant que des del segle XV, fins a conquesta romana, no, fins al segle I, fins al canvi d'era, podem dir. I aquest mur de tancament és d'aquesta època, d'esteleòtic final. Aquí varen fer molt poques intervencions, va ser consolidació, varen col·locar dues pedres que havien caigut, i una de les lloses d'esteleòt se va falcar perquè estava inestable i perquè ningú pogués passar per ull.
També vàrem fer una actuació a través de l'escola de Margés que tenia en aquell moment l'Ajuntament. I bé, això vaig un poc més aviat. Això és l'exterior 2, val? En el moment de començar l'excavació. I res més començar l'excavació, a un dels murs ja ens va aparèixer una pica que s'havia utilitzat com a material constructiu i ens va aparèixer aquesta llarreta, que veig dins el cercle una imatge general que està dins el mur, després allà de tall, i aquí és una, ja una vegada neta, ni se va restaurar, només se va haver de netejar. Quan trobem ceràmiques així senceres, que no, com us podeu imaginar, no és l'habitual, si analitzem la terra que hi ha a l'interior, poden saber el darrer contingut que hi havia a dins d'aquesta peça. Per exemple, en el recinte rectangular en varen trobar i ens va donar una peça que havia tingut derivat lactis, mesclats en cereals. I en canvi aquesta, que estava tan sencera i tan bé, la vàrem enviar a analitzar a Barcelona i el resultat va ser negatiu, ens varen dir que no havien trobat res. I va ser com una mica de decepció, però bé, això passa en arqueologia. Això és el procés d'excavació de tot aquest espai. Això vaig un poc ràpid perquè si no és una mica complicat d'entendre, però avui que vos quedeu sobretot en que en aquest espai hi ha una superposició de murs. I això és molt curiós. Hi ha aquest mur que jo vos dic que vos he mostrat que tanca Estaleot, i que és de Teleòtic final, i després tenim un altre mur que sembla que és d'època teleòtica. En aquest mur ens va tornar a aparèixer un altre enterrament, és a dir, desmunten el mur per col·locar aquest mort. És un mort que està col·locat flexionat, en decúbit supí, que és aquesta posició tan forçada que fan en els esquelets perquè les formen en cordes o en pells, i per això tenen aquesta posició tan forçada. I tornem a tenir un patró molt similar a aquell canvi de la naveta, és a dir, un home d'entre 33 i 35 anys, talla mitjana i de poca robustesa, que també ens va cridar l'atenció. I en principi, mort de mort natural, per el que diuen els ossos. Què passava amb aquest esquelet? Que aquest esquelet estava tallant aquest mur el més antic que nosaltres veiem, que és un mur que va cap a Estaleot, i clar, això significa que si es mort està datat entre els 800 i els 540 i talla aquest mur ha de ser anterior. Enteneu aquesta lògica? Sí, eh? Sí o no? Esteu dormits o? No. Enteneu aquesta lògica, eh? Sí. Llavors teníem un mur antic i després teníem tota una zona d'excavació que s'ocupa com a femer entre el segle IV i el segle III. Què passava? Que això a més va ser una zona que varen trobar molt malmesa perquè quan s'excavava Estaleot en els anys 80 l'espedregament d'Estaleot se feia tirant les pedres cap aquí. I clar, això va distorsionar una mica tot aquest espai. A l'exterior 3, vull que vos quedeu sobretot amb una cosa molt interessant, que van trobar aquest corredor i dins d'aquesta espècie com a de passillo, perquè realment és un passillo, si aneu al jaciment ho podeu veure, ens va sortir, ara ho veureu, un forn, aquest forn de fang, que està revestit tant per de fora com per de dins amb àmfora romana i és un forn del segle I abans de Crist. És un forn que és molt semblant a altres que n'han sortit dos a Polent, hi ha molt semblants, i és curiós perquè les àmfores, els trossos d'àmfores que refereixen a aquest forn són dressé dur, que és una tipologia que les dressé dur d'època romana són del 120 abans de Crist, és a dir, del moment de la conquesta. Com no hi ha gent de material púnic, que el material d'Eivissa és anterior, sabem que aquest espai es va utilitzar just en el moment de la conquesta romana. Aquí veus un detall, i aquí tot el destapillat que es va fer de la porta d'aquest corredor. Estava tapillada i la vam destapillar.
Vale, això és imatge final. Això anem un poc més ràpid. I ara, quan mostro una altra cosa. Estan molt cansats, però ho vols anar un poc més, sí. Estàs un poc aviat, però... Es fet és ara m'agrada perquè veig que estàu atents, no? Es fet és, sí, quan nosaltres en arqueologia tenim, bé, tenim les unitats estratigràfiques, no? Que per exemple, aquest mur és una UE, per exemple, la UE 1, vale? Unitat estratigràfica 1. I aquest altre mur, és a dir, esperament exterior i esperament interior, són dues unitats estratigràfiques. I el relleno del mig és una altra unitat estratigràfica. Però tot se fan al mateix moment. I això conforma un fet. Sí, els fets són diferents unitats estratigràfiques que se fan en el mateix moment. Val? Val. Això és el fet. Val. Ara vos explicaré, hem explicat aquest exterior, que si vos recordeu, vos he dit que està en utilització entre segle IV, III i segle I abans de Crist, i ara m'on anem a tot aquest recinte, adossat també en aquest talalló quadrat, que en Rosselló Bordó hi havia excavat la meitat d'ell en els anys 80 i nosaltres vàrem fer l'altra meitat. I això és l'entrada d'accés a tot aquest recinte. Aquí veus l'entrada d'accés. Ho dic perquè no perdó de vista, perquè ara anirem veient fotos i perquè vos passeu una idea de tot el que hi havia. Bé, jo crec que mai havíem espedregat tant en la nostra vida com en aquest espai, i de fet crec que a partir d'aquest any tot van començar a tenir problemes d'esquena. A part de l'edat també, que també hi té molt a veure, però va ser dues campanyes molt dures perquè hi havia una quantitat de pedres impressionant. Gent que està aquí a la sala que hi va ser, segur que se'n recorda. I bé, aquest enderroc arribava quasi fins a vall de tot. Aquesta foto és molt il·lustrativa perquè aquí veia la terra vegetal, que és la terra vegetal que va associada en aquestes pedres. A dalt de tot hi ha grans blocs i a baix hi ha blocs més petits o mesclat. I lluny davall d'aquesta terra vegetal, que nosaltres tenim superficial, hi havia un nivell en cendra, ja ens tornem a trobar amb un altre incendi, i hi ha la roca. És a dir, hi havia zones que aquest vegetal pegava directament damunt la roca i altres que hi havia aquestes taques de cendra. Bé, aquesta imatge, vos en recordeu del portal? Aquesta imatge, una vegada espedregant i durant el procés d'excavació, i el que veiem en aquesta zona és que hi havia com un espai obert, que és aquesta zona d'aquí, i en dues habitacions. Aquesta habitació, la primera habitació, que és la més petitona, és l'habitació I, la varen trobar plena de pedres, i si qual que li anava a l'Hospitalet, fixeu-vos que és una habitació que té els murs que tomben cap endedins. Nosaltres pensam que estava tot cobert amb pedra, com una cabana de roter, és a dir, que tenia una coberta amb volta i per aproximació de filades, és a dir, les pedres anaven acostant i anaven tancant. I realment és una superfície molt petita, aquest tancament. A dedins simplement van trobar un petit enllosat, però quasi gent de material ceràmic. A la banda de fora va ser curiós perquè van trobar aquest morter, són morters circulars de pedra i una pica. Això és el normal que trobaríem, per exemple, a Menorca, si anàvem a Menorca, a les cases que diuen cases en cercle, que són d'estaleòtic final, en els patis sempre trobam aquests elements, els morters, les piques, és molt habitual perquè està relacionat amb el procés de transformació dels aliments. I aquesta és una de les peces senceres que varen trobar, aquesta tot espanyada, aquest vas mitjancer,
i que vàrem poder remuntar tot sencer. Aquesta és l'altra habitació, que era un poc més grossa, no tenia tancament, estava oberta, i com a cosa curiosa ens van trobar que la part posterior de la casa s'havia fet un empedrat i que damunt d'aquest empedrat s'havia col·locat una base d'una columna per aguantar el sostre i que a un dels costats apareixia un sitjot. Aquest sitjot de dins tenia les lloses que havien fet de tapadora rompudes i tirades a dins del sitjot. I aquí les podeu veure que els restauradors les varen enganxar i avui en dia estan allà a la vora del sitjot, estan reconstruïdes. Aquí se veu molt bé ja quan havíem acabat tot el procés d'excavació, en recordeu-vos d'aquesta pedra, que les pedres arribaven fins aquí dalt, i això ja és el corredor d'entrada, que aquest corredor tenia dos paviments de pedra, un damunt l'altre, és a dir que havíem començat amb un paviment molt ben fet, en qualque moment decideixen per lo que fos que no anava bé i se'n fa un altre damunt d'una manera més vasta. Una habitació just a un costat que també té un empedrat amb una petita fornícola que funciona com a rebost. I tot aquest corredor, quan entres, té com un gran banc aferrat a un dels costats i que són com a trossos d'altres elements arquitectònics reutilitzats. Per què dic això? Perquè, per exemple, això que veus aquí és un brancal d'un portal, això que veus aquí, que només se veu la meitat, és un d'aquests morters circulars. Quan xerc d'aquests morters circulars, perquè vos imagineu, són quan veus imatges d'Àfrica, que hi ha aquestes dones amb aquests morters circulars de fusta que estan capolant amb una mà de fusta també. Aquesta és la mateixa idea, és a dir, aquest morter aquí, bueno, el veus, fa de més un metro d'alçada. I l'utilitzen, se li espanyen i l'utilitzen com a material constructiu. I cosa interessant d'aquest espai és que ens van trobar uns escalons empotrats en el mur que era per pujar la part alta d'aquest mur. En aquesta part d'aquí, com si a la part de dalt hi hagués un petit pas de ronda que enrevolta tot aquest espai i que poguessin caminar per damunt d'aquest pas de ronda. De l'anàlisi ceràmic d'aquest espai, les àmfores ens van donar pista perquè teníem que a l'incendi ens trobàvem àmfora romana, que és aquesta tres segles que jo vos deia, que és de 120 abans de Crist, i en el nivell d'ús de l'espai, que és el que ells utilitzen, ens trobem una àmfora una miqueta més antiga, però a més una miqueta, on anem en el 140-130 abans de la nostra era. Què significa això? Que aquest espai s'utilitza en un moment molt curt de temps i probablement després s'abandona i se produeix un incendi. Però sí que ens sembla amb bastanta certesa que quan se produeix incendi allò ja no està funcionant, perquè tornem a estar el mateix, no hi ha material sencer, quasi, només aquella peça que vos he mostrat. La resta tot és material molt residual o inexistent. I la ceràmica que apareix indígena, a part de la d'importació, són grans contenidors o mitjans contenidors. És a dir, no hi ha la vaixella que seria habitual a una casa. Tampoc hi ha foganyes. És a dir, si és una casa, el normal és que hi hagi una llar de foc. No n'hi ha. I hi ha aquests grans contenidors, aquest sitjot, i tot això ens fa pensar més en que aquest espai podria tenir una funció més de magatzem que no d'habitatge. En l'anàlisi de fauna, a part de la cabra, bou i porc de sempre, aquí ja ens trobem que hi ha cans, hi ha someres, hi ha cavalls, hi ha gallines, hi ha tudons, hi ha coloms, hi ha baldritges, cor marí, és a dir, ja hi ha l'espectre dels animals que consumeixen s'amplia, que és molt habitual d'aquest moment. I un poc de l'anàlisi de pol·len i de fustes és interessant perquè els anàlisis de pol·len ens diuen que tornem a estar
que amb un paisatge una altra vegada obert, on hi ha polen de cereals, i que això indica que a prop del poblat se feia, hi havia activitat agrícola. Això ho poden dir la gent que estudia polen, jo no vaig saber fins relativament fa poc. Hi ha polens que tenen molta dispersió, és a dir, que poden viatjar quilòmetres, per exemple, el pi pot viatjar quilòmetres. Però, en canvi, el polen de cereal no pot viatjar quilòmetres. Quan tu trobes polen de cereal a un lloc, és que molt apropat, a un entorn d'un 2 quilòmetres o així, hi ha activitat agrícola. I això és interessant també per després fer les interpretacions dels espais. A part d'això, associats en aquests polens, se van trobar a la zona del pati una presència notable d'espores de fongs copròfils, que això indicaria la presència d'excrements d'animals en aquest pati. Ja també mos quadra un poc, ens idea un poc, de que tenim unes habitacions on pareix que hi ha un emmagatzematge d'un excedent, però que després, a la part del pati, hi ha una estabulació d'animals, és a dir, que hi ha animals que estan allà que les estan utilitzant. I també descomposició de fusta en aquest espai. Ens tornem a trobar llentisc, lapí, ausina, que són espècies que estan presents. Tot això, com us indica, una de les coses més importants després d'excavar els exteriors d'Estaleot és que Estaleot de l'Hospitalet, quan se construeix, està tot sol. És a dir, ens hem d'imaginar un paisatge amb aquell Estaleot aïllat, que ja quadra una mica el que passa amb altres jaciments, que Estaleot quadrats solen estar aïllats a vegades. Per què? Perquè tots aquests exteriors que estem veient s'estan ocupant entre el segle III i el segle I abans de Crist, no en el moment de construcció d'aquest Estaleot. Després, que en aquest espai en concret, el que vos deia, aquesta essència de llar de foc, unit amb tota aquesta interpretació dels objectes ceràmics que són de gran format, ens indica que és més una zona d'emmagatzament que no una zona d'hàbitat. I, bé, jo crec que poca cosa més. I ja per acabar, dir-vos que ara que fa 4 anys hem començat a excavar una nova zona i una habitació que ja s'intuïa. Això és un poc com ha anat el procés d'excavació, que també ha de molt d'enderroc, com podeu veure. I bé, nosaltres vam començar a excavar perquè vam veure que tenia una forma molt semblant en aquestes habitacions, que això són santuaris. Són on la gent de l'època, sobretot d'Estaleot i final, faria les seves, tendrien el seu cult. I bé, vàrem començar amb aquesta hipòtesi, que avui en dia ja no la mantenim gaire, després d'excavar. No sabem ben bé què és aquesta habitació, és una habitació peculiar. D'aquí 3 o 4 anys, quan ja hem estudiat tot el material, vos ho podrem dir. Però bé, com podeu veure, també té una columna central, tota una sèrie de banquetes. Mos ha aparegut també material, molt de material sencer, de bona qualitat. I quan veníem de les navetes no estàvem acostumats a trobar peces senceres, ni material metàl·lic, i clar, això mos ha desbordat. Aquí podeu veure, això són plaquetes de plom, que són prescudes en el pectoral que hi ha a la vitrina que han entrat a de fora, i són aquestes plaquetes també amb aquests cercles concèntrics. Aquí podeu veure una copa quasi sencera. I aquestes imatges del 2018. Si vos en recordeu de l'anterior imatge, aquest és el pilar de la columna d'aquesta habitació, i actualment aquest pilar està tombat aquí de dins perquè mos hem trobat amb un gran forat que a part té 2 pilars més que se'n van cap a dins d'aquest forat. I això sí que ja mos ha acabat de descol·locar de tot. El que sí que sabem és que probablement aquest forat sigui anterior en aquest edifici, això amb quasi tota seguretat. L'excavació d'aquest forat ens ha donat
que només apareix material indígena, és a dir, no apareix material d'importació, ni àmfora, ni vaixella, ni púnica, ni romana, i en canvi aquí sí que mos apareix, eh? I això ja mos està indicant com a dos moments. Eh? I bé, això, que estem en el material amb estudi, dir-vos que aquest material a dia d'avui s'està netejant. Diferents persones que estàveu aquí veniu a netejar ceràmica i ajudar-nos. I realment aquest projecte, sense tots aquests voluntaris que venen a netejar, a ferrar ceràmica, que molt recolzen quan feien les jornades de portes obertes en el jaciment, molt venen a ajudar a excavar, tot aquest projecte no seria possible perquè realment necessites més mans de les que contratam a través del projecte. I bé, per part meva res més, moltes gràcies i ara s'ha de les preguntes si tenim.